Doncs dèiem això, que tenim amb nosaltres Pere Puigdomènech, veurem demà com avança aquesta reforma laboral. Bona nit, què tal, com estem? Què tal? Molt bé, molt content de veure-us. Tenim aquí una pila d'activitat vostra, que l'ensenyarem, la que és exclusiva també l'ensenyarem així, que sigui cintat breument, vaja, els llibres de Pere Puigdomènech, Exploracions pel planeta menjar, o Desafíos del futuro, i aquí informes que elabora la secció de Ciències Biològiques de l'Institut d'Estudis Catalans, des del canvi climàtic i el seu impacte en la salut, o l'edició genòmica també, i el seu impacte, i aquest que veuen ara en pantalla, que és justament el que ens fa que avui ens acompanyi Pere Puigdomènech, que és aquest informe sobre allò que hem après de la Covid-19. En Pere Puigdomènech, que és físic i, a més, el president d'aquesta secció de Ciències Biològiques i coordinador de l'informe. Abans de res, deixem explicar als nostres espectadors que tots aquells que vulguin accedir a aquest informe, que nosaltres tenim aquí en paper, el poden descarregar gratuïtament des del seu portal de publicacions de l'Institut d'Estudis Catalans. Escolteu, l'estudi, a més de ser una recopilació d'aprenentatges, també vol ser un mapa dels coneixements rellevants per entendre i afrontar noves pandèmies? Sí, sí. Van des del coneixement bàsic dels virus, de la seva evolució. Ara hem après que els virus muten, per exemple, cadascú de la seva manera. Hem après, per exemple, que potser una de les solucions ha estat una vacuna basada en una cosa tan esotèrica per molts, com és el RNA missatger, que per nosaltres és el dia a dia. Però també jo crec que és molt important que nosaltres sapiguem que, clar, la història ens ensenya que pandèmies hi ha hagut, que hem reaccionat de diferents maneres, que ens han ajudat a muntar un sistema sanitari que ens ha permès també de parar el cop i després ens ha permès de solucionar i de curar moltes vides. Hem sabut també que hem de comunicar tota aquesta situació en la gent. Per tant, hem de tenir una informació el més completa possible, que moltes vegades és incompleta, que ho ha estat molt durant molt de temps, i encara ho és en alguns aspectes. De fet, a més de diferents punts de vista, no hi falta la mirada crítica en aquest informe sobre com s'han fet algunes coses, no? Bé, jo, evidentment, n'hem d'aprendre, és el que diem. Hem d'aprendre, per exemple, a comunicar, a analitzar, per exemple, inclús des del punt de vista de la ciència. Al punt de vista de la ciència, una pandèmia com aquesta té visions molt complexes, molt diferents. Té la visió, per exemple, del viròleg, d'aquell que entén l'evolució del virus. Té la visió del metge, d'aquella persona que té que tractar amb el malalt. Té l'epidemiòleg, que té la visió absolutament matemàtic, que ens fa uns models, ens permet més o menys de predir. I tot això, moltes vegades, és complexa. Els matemàtics i els metges tenen moltes dificultats per parlar entre ells. En canvi, amb la Covid ho han acabat fent. Amb la Covid ho han fet molt malament. Vull dir, que continuen sense parlar-se. Aleshores, per això, per exemple, hi ha instàncies en les quals els posem junts. I al posar-los junts, doncs, intentem extreure unes conclusions. I és això el que diem. És a dir, hem de crear una cultura de la reflexió, del debat, de la deliberació i de la comunicació cap a la gent, cap als polítics que han de prendre decisions i cap a la gent que han de sofrir finalment les conseqüències. El confinament ha estat terrible per molta gent. I la parada econòmica ha estat terrible. Sí, esclar, encara ho és. Si us sembla, repassem alguns dels aspectes i reflexions de l'informe i les anem comentant. Comencem per la de Joan Jofre, que és membre del Departament de Genètica, Microbiologia i Estadística de la Universitat de Barcelona, que diu, entre altres coses, que la col·laboració i la comunicació oberta dels resultats van permetre fer una primera caracterització d'un nou virus en poques setmanes. Hem tingut sort, diu ell, el SARS-CoV-2 és un virus fàcil d'estudiar. Senzillet. És extraordinari. Des del punt de vista de biòleg molecular, com jo mateix, és extraordinari que un RNA que és més petit que qualsevol dels nostres gens pugui ser tan absolutament eficient a l'hora de transmetre's, a l'hora de crear una certa patologia. És realment absolutament sorprenent. Els coronavirus són molt petits, encara que no ho sembli molt tampoc, però clar,
quan estem parlant que infecten a centenars de milions de persones, i aquests centenars de milions, uns estan a l'Índia, els altres estan a Anglaterra, els altres estan a Sud-àfrica, doncs tot això passa en aquest tipus de coses. Eh? I pensàvem i pensem que al final s'acaben atenuant, i potser estem aquí. Potser estem aquí, però clar, han tardat 2 anys. Ja. Josep Samitier, del Departament d'Enginyeria Electrònica i Biomèdica de la Universitat de Barcelona, afirma que per primera vegada una cosa tan microscòpica com una nanopartícula ha estat fonamental per produir les noves vacunes de forma tan ràpida i eficient. Efectivament. D'alguna manera és una sorpresa que les vacunes funcionin tan bé. Mai s'havia utilitzat una vacuna d'aquest tipus. Mai. I per tant, clar, evidentment estàvem intel·lectualment preparats, per la gent que ho estava treballant, per exemple, aquesta gent de BioNTech, per exemple, sí, la gent de Moderna, però també aquests vectors vírics d'AstraZeneca, bueno, que van parar el cop al principi, també. Per tant, tota aquesta intel·lectual de com es podia fer tot això ja estava a punt. I el conjunt de tecnologies que permeten de dissenyar i, sobretot, a més, de produir massivament. És que ha estat una fita extraordinària des del punt de vista científic i industrial. Dèiem que no tots són missatges triomfalistes. L'Antoni Oliver, del Departament d'Enginyeria de Serveis i Sistemes d'Informació de la Societat Politècnica de Catalunya, indica que amb la tecnologia existent en societats com la nostra, les aplicacions per al rastreig, les APPs, rastreig de contactes, no són prou efectives. No han servit per res. En pandèmies com aquesta. No han servit per gaire cosa, efectivament. Bueno, és una cosa que m'ha après. O les hem de fer millor. Necessita millorar. Necessita millorar. No, perquè, aviam, tota la idea era veure si érem capaços, amb aquestes apps, detectar contactes amb Bluetooth, els diferents, i per detectar-los, per fer el mapa. No han servit. Hem de fer altres coses. Han servit altres coses una miqueta més senzilles. En Martí Domínguez, ell conegut, ell és membre del Departament de Teoria dels Llenguatges i Ciències de la Comunicació de la Universitat de València, explica que al principi de la pandèmia s'acusa els mitjans de comunicació de sensacionalisme i de causar alarma fins que arriba el confinament, i aleshores els polítics de dreta i d'ultradreta intenten treure rèdit de la crisi sanitària. Això ens feia referència a aquesta necessitat de comunicar-ho i comunicar-ho bé, però és veritat que és clar, a vegades... Sí, sí, no, i això és la feina de tots. Diguéssim, aquells que estan, els metges, els científics, que estan a primera línia, han de comunicar allò. I clar, vostès, els que ens transmeten aquests missatges, ho tenen complicat de vegades, per treure, per extreure realment aquest. Per això necessitem tots plegats, això hem d'aprendre. Hem d'aprendre a debatre, deliberar, extreure allò que realment és el que està passant, i transmetre-ho adequadament. Inclús, també vam dir que el mateix llenguatge s'ha creat, han aparegut paraules, sí, que hem fet servir moltíssim. Joan Ramon Laporta, del Departament de Farmacologia Terapèutica i Toxicologia de la Universitat Autònoma de Barcelona, indica que encara som a temps de promoure una recerca basada en els principis de la beneficència i la justícia orientada als problemes de salut de la gent. Som encara a temps de cooperar en comptes de competir en recerca i de compartir les eines tecnològiques eficaces contra la Covid amb el conjunt de la humanitat. Sí que s'estenia molt al començament aquesta idea de cooperar entre tots plegats, no? Però hi ha un moment que... Sí, sí, però hem anat a córrer, diguéssim, aquí ens n'hem oblidat, no? I aquest ha estat, a l'hora de la veritat, per exemple, sabem que si tenim un virus que s'escampa per tot arreu i comença a mutar en diferents llocs, una altra de les coses que també hem après és que el nostre món està absolutament interconnectat. I, per tant, no poder, per molt que ens confinem nosaltres, ens acabarà arribant allò que passa a Sud-àfrica o allò que passa a l'Índia. Per tant, és interès de tots, i això és el que diu en Joan Ramon Laporta, hem de saber alguna manera d'acabar cooperant tots plegats. Continua havent-hi una part importantíssima a la humanitat que no ha arribat a la vacuna, per exemple. Llegim a l'informe això que diu Jordi Camí, del Departament de Ciències Experimentals i de la Salut de la Universitat Pompeu Fabra. La manca d'aprenentatge sumada a l'extraordinària pressió ambiental ha propiciat l'agudització de diversos conflictes de rols entre aquests tres grans actors. Científics, aprofitant-se superbament del protagonisme ofert per les talaies dels mitjans de comunicació,
polítics escudant-se en científics per defugir la responsabilitat en la presa de decisions i periodistes convertits en prescriptors del que han de fer uns i altres. No puc dir-ho millor, això, Exacte. En tot cas, preveu que caldrà seguir fent molta pedagogia per reconfondre la ciutadania sobre quines són les responsabilitats de cada sector. En Joan Vinyes Sales, del Departament de Cirurgia de la Universitat de Lleida, recorda que, malgrat els avenços científics, són vulnerables, que això a vegades perdem de vista, no? Finalment, no, això no és res, però... Sí, a més, bé... Hi ha molta gent que ha mort. Hi ha molta gent que ha mort, a més, molta gent vulnerable. De fet, des de la Segona Guerra Mundial, mai l'esperança de vida havia retrocedit tant com en aquests moments. I és un fet. Haurem d'acabar, quan tinguem una mica de perspectiva i tinguem la visió de conjunt, veurem l'impacte terrible que ha tingut en termes de morts, en termes d'altres tipus de patologies que han tingut, que han estat laterals, psicològiques, per exemple, també en parlem a l'informe. Salut mental. Sí. Salut mental. I després, evidentment, econòmiques. En Josep Lluís Barona, del Departament d'Història de la Ciència i Documentació de la Universitat de València, recomana que cal fer compatible el binomi salut universal, tots els ciutadans, i salut global, tot el planeta. I encara diu també que tenir futur és fer compatible el desenvolupament tecnocientífic amb la preservació del medi ambient. Aquest és un altre dels aspectes importants. És un camp que vos també... Evidentment, no, perquè aviam, com va començar tot això? Amb una ciutat enorme, molt apretada, molt de densa, en el qual en cert moment determinat arriben certs animals que estan en contacte amb ratpenats, segurament tot això d'aquí. Aquesta promiscuïtat que hi ha en certs llocs del món és un caldo de cultiu evident que hem de tenir en compte. I això és conseqüència de com estem construint. Però és que immediatament, si una cosa passa a Wuhan, al cap d'hores pot estar arribant a Milán. Yeah. I bé, això és el que hem de tenir en compte. I així va anar. Antoni Plasència, de l'Institut de Salut Global de Barcelona, avisa que ens cal estar més ben preparats per la propera pandèmia. No? La Maria Teresa Estrac, del Departament de Medicina de la Universitat de Barcelona, diu no sé si aquesta epidèmia farà que millori el sistema sanitari, però sí que crec que ha estat una lliçó d'humilitat. L'estructura sanitària de què disposàvem no era tan excel·lent com crèiem, no? que lliguen una mica aquests dos pensaments. I encara hi podem afegir l'aportació de Gemma Balaguer, del Departament de Psicologia Clínica i Psicobiologia de la Universitat de Barcelona, que diu que la pandèmia ha posat de manifest que els problemes psicològics no es poden desvincular de determinats efectes socials de la salut. No? Jo crec que és tot això. Per exemple, el sistema sanitari ens l'hem de pensar ben pensat. Ens ha tret del problema amb un gran esforç de molts del personal sanitari. Però hi ha un dèficit d'inversió, evidentment. Estem parlant de la salut pública, estem parlant del sistema públic de salut, que és el que ens ha tret el problema. El Departament de Filosofia de la Universitat de Barcelona, en temps de pandèmia, necessitem confiar, col·laborar, esperar i prioritzar. I la confiança exigeix ciència, ètica i política en continu diàleg, això que dèieu abans. Tant de bo la propera pandèmia ens agafi una miqueta més pensats i organitzats localment i globalment. Senyor Puigdomènec, no us vull deixar marxant sense fer-vos una pregunta que ara també abordarem a la taula, i és aquesta decisió que hem conegut avui de la Comissió Europea, que ha inclòs el gas natural i les nuclears en el catàleg d'inversions en energia verda. Ho seran de manera transitòria fins al 2030 el gas i fins al 2045 la nuclear, tret que hi hagi una gran majoria d'estats membres que no ho acceptin. No sé què us sembla, perquè hi esteu d'acord? Aviam, miri, aquí a Catalunya fa 20 anys que hauríem d'haver, d'alguna manera, pres una decisió de quin és el nostre model energètic. No ho hem fet. I, per tant, d'on volem treure? És a dir, no podem pensar que nosaltres, sense nuclear, sense eòliques, perquè inclús les eòliques diem que no, i sense fotovoltaic i sense cables que ens vinguin de tot arreu, podem endollar la nostra televisió i la nostra rentadora. Però això implica que alguns potser diguin, escolti, aquesta eòlica em molesta, o enmig del mar, per exemple. Pot ser que sigui així, però algun acord hem de fer. Aleshores, Europa, què ha fet?
ha dit, ha reconegut, ha reconegut... Que amb les renovables no arriba. Que amb les renovables no arribarem a temps. Eh? I aleshores hi ha dues que han identificat, segurament per moltes raons polítiques. Ja, els nuclears, efectivament, no emeten gasos d'hivernacle. Eh? Això és evident. Per tant, des d'aquest punt de vista, es pot defensar. Però, clar, els nuclears no són renovables. Hem d'extreure l'urani d'alguna mina, produeixen residus complexes, són un risc que hem d'acceptar o no hem d'acceptar, i, per tant, bueno, tenen tota aquesta problemàtica. El gas, és, segons com, és més difícil d'entendre, perquè és metà. Evidentment que emeten gasos, i el metà, és, a més, si fem servir metà, quan obrim el nostre gas, fem servir, llancem metà a l'atmosfera. Eh? Ara bé, seria pitjor estar basats en carboni. Seria pitjor estar pesats amb altres... Amb i entenem que això és transitori, no? I entenem que, fins que no arribem a aquesta possibilitat... Fins que no arribem l'any 2030-2045 que... i dic, mira, saps què? Exacte. Fem una pròrroga. I hi hauran hagut diverses eleccions entremig. Exacte. Molt bé, doncs ha estat un plaer, senyor Domènech. Gràcies. Perfecte. I bona nit. Moltes gràcies. I enhorabona per la feinada que hi ha